la plaça Mossèn Clapés és horrible. I les persones en cadira de rodes ho passem molt malament. Hi ha un incivisme? Jo crec que s'ha de fer una conscienciació. Nosaltres sols no ho podem fer. Abans, amb el 40, trigava entre 20 i 30 minuts a anar a treballar. Amb l'actual combinació, el mínim que trigo és una hora. Molt bona tarda, veïnes i veïns. Moltes gràcies per ser aquí, és un divendres a la tarda. Per tant, el primer, un agraïment perquè estigueu aquí tanta gent. Avui us he de dir que potser estic un pèl més cansada perquè ha sigut un dia molt llarg. L'he començat a Madrid molt d'hora, però ha valgut la pena, sincerament, perquè ha valgut la pena. Sense més, el micròfon és vostre i moltes gràcies per estar aquí. Estimada Ada Colau, et voldríem demanar que ara que treuen els mòduls de l'Institut Martí Pous, podríeu fer un parc amb espais verds, ja que no tenim prous espais verds a Sant Andreu. A més, ens agradaria que hi haguessin més endolls per endollar els cotxes elèctrics i reduir el cost dels cotxes híbrids i elèctrics. Venim en nom de la comunitat educativa de l'escola Mestre Gibert. L'any 98 vam començar a reclamar que hi ha un solar contigu a l'escola, que no té cap ús, està posat com a ús docent i és d'un particular. Necessitem ja aquest solar que s'annexioni tant per pati, per aules. Demanem que ajudis a la Laia i al seu equip a que facin efectiva aquesta expropiació. Jo vinc en nom de les meves filles. Em demanen que et digui que volen un parc, un skate park aquí a Sant Andreu. El tema també de l'arbrat. Hi ha molts, molts nens que han fet unes al·lèrgies al tema del plataner. Creix molt ràpid, dona ombra molt ràpid, però a les primaveres i a les tardors ho estem patint moltíssim. No hi ha ni una sola línia d'autobús a Sant Andreu que ens porti al centre de Barcelona. La línia 40, que l'han canviat pel UB31, trigues una hora i tres quarts. No tothom pot agafar el metro. El tema de Mestre Gibert, en soc conscient i el districte n'és molt conscient, no? I s'ha anat trobant amb vosaltres. Venim d'uns temps on la Generalitat ha estat molt aturada, on ha baixat moltíssim la inversió. Nosaltres l'hem recuperada. En aquest mandat crec que són 14 escoles. Eren. O sigui, el mandat anterior es van fer 0 escoles noves. Nosaltres en aquest mandat en fem 14, però som conscients de que venim de molts endarreriments i de molts deutes històrics, com és el vostre cas. Vull dir que aquest solar està allà i que ha d'estar entre les prioritats de les noves inversions. Doncs sí, és així. El de l'skate park ha pujat molt, no?, aquests tipus d'esports. Recentment se n'han fet, crec que, 2 de nous a la ciutat, o 3, una Baró de Viver, i que s'ha de treballar per fer-ne més. Els plataners, totalment d'acord, jo crec que els patim molta gent, i en les diferents renovacions d'arbres que es van fent a la ciutat, ara ja no es posen plataners, sinó que s'estan posant altres tipus d'espècies per combatre el tema de l'al·lèrgia. Lo dels busos al centre, em comprometo a preguntar a la regidoria de mobilitat. És veritat que ara s'han fet molts canvis a la xarxa d'autobús, és un disseny complex, on per augmentar l'eficàcia de la xarxa d'autobús s'han anat canviant tots els autobusos a tots els districtes, no? I ara estem ja en l'última fase d'implementació. Però sí que s'ha dissenyat per experts en mobilitat perquè sigui el més eficaç possible. Però això del centre, doncs, ho preguntaré. I us torno ja el micròfon perquè si no es fa molt tard... Moltes mans. Mira, som un grup de veïns del carrer Ferran Torner que vivim davant de la Bòstic. També direu que és un centre cultural. L'heu de preparar si voleu que sigui un centre cultural. Perquè vivim, veus aquella paret? L'edifici nostre, aquí. Tu allà no pots fer un concert cada cap de setmana, música en viu, cada cap de setmana. Entre setmana ensagen grups, cada dia. No podeu fer-ho, no podeu fer això. I això ho esteu fent. Allò no està preparat. Gestió de l'aigua municipal, remunicipalitzar-ho. El tema d'Agbar fa des d'uns anys que ha pujat un 8%, 7-8% al rebut. Seria un punt de mirar a veure si es pot tornar a fer municipal com ja va ser entre el 36 i el 39 del segle passat. En la calle Padre Mañanet se está construyendo un pabellón de patinaje que me parece muy bien. Ello ha conllevado al derribo de la única piscina descubierta del barrio. Ahora no tenemos ninguna y no está previsto en este mandato la construcción de ella. También el Centro Deportivo Municipal La Sagrera, el gimnasio de nuestro barrio, está en muy malas condiciones, está muy viejo y necesitamos una remodelación urgente.
Tenim un actual dèficit brutal d'instal·lacions esportives. Brutal. Jo crec que en tota Barcelona, crec que els barris de Sant Andreu i la Sagrera estem mancats d'instal·lacions esportives. Intento donar algunes respostes perquè s'ha fet una mica tard. El dèficit d'instal·lacions esportives, sí, és veritat. A més, Barcelona és de les ciutats del món on més esport es practica a tots els barris. I això és motiu d'orgull i d'identitat per la nostra ciutat. I hi ha demandes d'equipaments a tots els barris també i a poc anem fent. Transparència, aigua. És veritat que portem molt de temps amb aquest debat, no, de la municipalització de l'aigua. Nosaltres estem totalment a favor de municipalitzar l'aigua. Hi ha una sentència, no, gràcies a Aigua és Vida, que va posar una denúncia que diu que la privatització de l'aigua que s'ha fet a Barcelona és una autèntica estafa. Però una estafa, a més, majúscula, de centenars de milions d'euros. Perquè s'hi ha donat a una empresa privada, Agbar, que no està gestionant amb transparència, que efectivament fins ara ha pujat el rebut. En els dos últims anys hem forçat a que comenci a disminuir una miqueta, però el que nosaltres volem és plantejar la gestió i s'ha d'aclarir què ha passat amb l'aigua en aquesta ciutat. I lo de la normativa del so, soc conscient, Barcelona és massa sorollosa. En general, tenim el problema del so. L'Agència de Salut Pública està treballant amb el Comissionat d'Ecologia amb un mapa del so actual per començar a prendre mesures, perquè no és un problema de la Bòstic o un problema de la Fabra i Coats, sinó que és un problema de ciutat. Bé, s'ha fet tard i ha anat marxant la gent. Us agraeixo els que us heu quedat fins al final. Agrair-vos molt que us estimeu tant el barri, el poble i la ciutat. Seguiu així i així segur que farem una ciutat molt millor. Moltes gràcies.